Explica'm-nos, què és això de la convenció? Bé, la convenció pretén ser una reunió de persones que se creuen tot això del valencianisme, que van més enllà d'un moviment materialista que busca el profit propi i busquen realment el que deu de buscar tot un moviment social, no? Que és millorar la societat. I en tot això hem reunit un grup de persones que el que pretenem, sobretot, és intentar revitalitzar un moviment que és per i per al poble. I en això estem. I dis-me, per què se decideix crear una convenció i no fer altra cosa? Al valencianisme no li han funcionat les coses que venen dictades i creiem que és necessari potenciar la democràcia per a ser una societat democràtica. Per tant, la convenció ens permetia sobretot això, no? Ser un poc més democràtics, fer participar la gent. Este moviment ha de ser de la gent i per a la gent i sense ells, sense la seva participació, tot això no té sentit. Per tant, aquesta convenció on se debatran idees, on se debatran pensaments i visions dins d'un mateix moviment i per això van decidir que fos la convenció. Molt bé. I, clar, la pregunta que tenen tots és qui està darrere de tot això? Bueno, darrere de tot això simplement estem persones normals que caminem pel carrer, que beguem quan tenim set i tot això, per tant, no hi ha ningú darrere, simplement la gent que estem així. Són persones que venim des de diferents àmbits de la societat, que tenim diferents idees i que hem volgut juntar les nostres diferències per a crear alguna millor, no? Perquè en la diferència està la fortalesa d'aquestes coses, no? El treball en grup necessita d'aquestes diferències, per tant, són persones normals i corrents que hem treballat dins del valencianisme des de fa moltíssim de temps i que s'han volgut unir deixant fora diferències o algunes disputes que pogueren haver per a enfortir aquest moviment i una opció que a la societat creiem que fa falta. Molt bé, i dins d'aquestes persones, a tu, Agustí, te seleccionen president. Per què tu i no haurà sigut altra persona? Bé, el tema de la presidència realment és una cosa testimonial. Nosaltres no creiem en els personalismes, no creiem en que hi hagi d'haver una predominància d'algú per damunt dels altres. El tema de la presidència és simplement un tema organitzatiu. Dins d'aquestes persones es va decidir que fora jo i no hi ha més volta de fulla. Jo no li dono ninguna importància a de ser president perquè així el que importa són les persones, el que importa és que estiguem tots a una i treballem tots com un grup. Ja està bé d'aquesta manera de treballar de palleters que ha tingut el valencianisme tradicionalment i que comencem a treballar com un grup de maulets, per exemple. Molt bé. Saps que molts periòdics s'han fet ressò de la convenció, ho he dit en l'ABC, en el Llevant, en les províncies, però en tots coincidien, no sé si serà de veres, en que tot això era per la formació d'un partit polític. Què n'hi ha de cert en tot això? Quan nosaltres vam dir de fer aquesta convenció, no estàvem pensant per a res en un partit polític. El que passa és que sí que hi ha molta gent que ens ha dit al llarg de les reunions que hem tingut per tot el llarg i ample d'aquest territori, el territori valencià, de que feia falta un partit polític. En la nostra intenció, o la finalitat última de la convenció no és crear un partit polític, però si dins de la convenció hi ha gent que vol crear un partit polític, doncs estarem ahí per apoyar-lo sempre i quan agarre els postulats que defineix aquesta convenció. Entonces, la finalitat de tot això no és la creació d'un partit polític, sinó més bé la creació d'unes bases, no? Sí, la finalitat de tot això, el que preteníem nosaltres al pensar aquesta idea, era un poc això, definir un poc què és el valencianisme, perquè avui en dia pareix que tot siga valencianista, no? L'aficionat del València, el PP, el PSOE, el Bloc, tots són valencianistes, i nosaltres vam dir, no sé, anem a definir un poquet què és això de valencianisme, que tant queda en l'aire, no? I sobretot també una de les finalitats que nosaltres teníem en ment era reagrupar-nos totes les persones que hem estat treballant i que estem treballant en el valencianisme, però que moltes voltes per falta de connexió, de diàleg, estàvem un poc separats, no? Jo crec que fa falta unió, fa falta que estiguem tots junts i això és el que volíem potenciar des de la convenció. I això de la convenció és per a associacions o per a persones individuals? A veure, nosaltres ho hem plasmat sobretot per a persones individuals,
Més que res per una cosa, no? Perquè les associacions les formen persones i són les persones les que han d'adquirir certs compromisos, no? Com per exemple el compromís d'acceptar aquests postulats que anem a definir en aquesta convenció i sobretot també perquè aquestes persones són les que han de potenciar en la vida diària, no? Perquè s'és valencianista no perquè estàs en una associació, no perquè és això, sinó perquè tens un modo de viure que penses que el més important, el primer és València, no? Per això vam pensar que les persones eren més importants que anaren a associacions, que podrien haver més conflictes, que hi ha socis que no volen vindre o no volgueren participar, doncs hem pensat en les persones, que al cap i a la fi hi ha també moltes persones que no estan en associacions, no estan en sa casa, i aquestes persones són les que fan falta. La data de celebració heu decidit que sigui el pròxim 21 d'abril, estem a molts pocs dies, i com va aquesta organització? Bé, l'organització, com sempre a última hora, sempre estem treballant dur, reunint-nos pràcticament a diari per a ultimar coses i bé, pràcticament el que és tema organitzatiu és el que més mal de cap ens està duent, però bé, jo crec que arribarem a temps, arribarà tot bé i esperem que sigui un èxit. Clar, i on se va celebrar? M'imagino en alguna seu d'algun partit polític o d'alguna associació, perquè no se sap res. Bé, per la nostra banda sempre pensàrem que el millor seria un lloc un poc neutral, no? Per a que ningú se sentira intimidat per estar en la seu d'altres o estar en algun lloc d'altres. I sobretot també quan no tenim partits polítics darrere que estiguin amb nosaltres, tampoc podíem fer en la seu d'un partit. Vam pensar que el millor seria en el saló d'actes d'algun hotel i creiem que ahir és el lloc idoni, el que hem triat i on anem a celebrar. I quins aspectes positius destacaries d'aquest event fins al moment? Bé, fins al moment, i gràcies als viatges que hem fet i a les reunions que hem tingut, hem tret, jo crec que molts aspectes positius, no? I, per exemple, que hi ha molta gent de distintes ideologies que de deixar tapant un poc les seves diferències, bé siguin d'esquerres, de dretes, més regionalistes, més no sé què, més no sé quantos, per a unir-se, no? Per un projecte comú, per un projecte gran, per un projecte independent, no? Això ha sigut una de les coses que a mi m'han impactat, no? Com persones que fa uns anys podien estar diametralment opostes, ara estaven sentades en la mateixa taula treballant per un projecte. I no només això, gent que estava en casa, que no volia eixir al carrer, que estava desanimat, doncs ha reviscolat un poc, ha pres un poc aquest espírit de una volta més, anem a tirar avant. I crec que això és molt positiu, que la gent s'està il·lusionant i que està tornant a treballar per tot això i per tot el que ha cregut a lo llarg de la seva vida. A més, n'hi ha molta gent de diferents índoles, no? De diferents sectors. Sí, realment hem volgut abarcar tot allò que pensem nosaltres que és valencianista, no? I això, hi ha gent d'esquerres i gent de dretes que pareixia que mai podien sentar-se en una taula, no? I han estat treballant, han estat discutint, debatint esmenes, i al final, l'important d'això és que es debaten les idees, no que es vagin a personalisme, no que es vagi contra les persones o contra això, sinó que cada un aporta les seues idees i com dia el filòsof John Stuart Mill, que les idees són sempre bones, siguin roïns o siguin acertades, no? Perquè sempre dins una opció errònia tu te pots reforçar en les teves idees o si l'altra persona te plasma una cosa que és veritat, doncs pots deixar un poc les teues idees errònies i acceptar aquelles. O si els dos tenen la raó, doncs arribar a un consens, que és el que fa falta en aquesta societat. I ja, per a finalitzar, quins valors deurien i a més voleu que predominen durant la convenció del pròxim 21 d'abril? Bé, jo crec que el més important és el respecte, no? El respecte a totes les idees, per el que hem dit, no? Perquè totes les idees són bones, siguin errades o no siguin errades. Després del respecte, el sentiment de treball en comú, de treball en grup, d'unió, d'anar tots junts, de deixar les xicotetes diferències que ens puguen separar per a fer un projecte gran, per a fer un projecte on tots ens sentam a gustos i treballem en la mateixa direcció. Comencem a treballar en grup, siguem d'una forma un poc més tolerants en aquells que no opinen com nosaltres i sobretot jo m'enfado i me'n vaig a casa, anem a treballar i anem a arribar a un consens entre tots. Moltes gràcies, Agustí. Des de Fuivolant ha sigut tot un plaer poder entrevistar-te i desitjar-vos la màxima sort i que vagi a tot molt bé. Moltes gràcies a vosaltres.